Benvinguts al Road Trip to Bilbao. Passareu amb nosaltres 4 dies apassionants. Parada tècnica a fer important un cafè i l'entrepà. Cal recordar que aquests llocs t'atraquen, tema cas. Per tant, és millor agafar-te un cafè, una baguette sencera, un paquet de jamó dolç, pernil dolç, et fas tu l'entrepà i gairebé gratuït cap a casa. Sí! Però un poco, perri. La panya! 1,14! La mare que et va parir, tio. Un 10 i un 15! I no ha tocat res! Bien! Estic trist, però content, per estar amb tots vosaltres. Què tal, guapos? Ja som a Bilbao. Bé, hòstia, he cardat. Els veïns ens cardaran d'hòsties el primer dia. A veure, primer de tot, anirem a lo que és la sala d'estar, no? Sala d'estar, cuina, top. Ja avanço ara que no és gaire probable que fem res aquí a la cuina, però bueno, tenim aquí no sé què collons és. Lo més important de l'apartament, la màquina de cafè. Això quan arribem a les 3 de la matinada, per dir una hora, no sabem exactament a quina hora arribarem, però això és el més important per l'endemà al matí quan t'aixeques. Nevera, lògicament està buida. En breus instants tindrem d'aquí una horeta ginebra, vodka, 4 cosetes. Després, bueno, forn, vega... Està ben equipat, Tot sigui dit, està ben equipat. Té que bona marca també, saps? Això, pepino. Passem als dormitoris. Els utilitzarem només per dormir. Per tant, aquest no l'ensenyo perquè hi ha gent ara mateix, no volem veure nudes. Primer de tot, lavabo, lavabo. Tenim aquí 2 piques. Tal, pim-pam, de puta mare, ens han deixat sabó tot aquí, tal qual, o això ja ho ha deixat algun company, no ho sabem. La dutxeta, bastant gran, Vull dir, la dutxeta, més d'una persona, poden ser 2 i tot. Es va a la dutxa mixta. Taquem, seguim, acompanya'm, càmera, anem a la primera habitació, 2 llits individuals, perquè no hi hagi roce, sobretot. Tenim aquí a l'esquerra, on probablement dormi jo, a no ser que la nit triomfem. A la dreta, no sé qui dormirà. Aquesta zona molt maca, l'aigua molt neta, sobretot. Tirem una canya i pesquem alguna noia o algun peix, encara no ho sabem. Vale, ara anem al llit de matrimoni, el més important d'aquesta casa. Aparentment hi dormiran 2 homes, a no ser que algú... Què carres, tio? Bueno, doncs llit de matrimoni i tal. Bueno, llit de matrimoni. Vale, ja està, no? Vull dir, no fa falta ensenyar res més, tu. Ja ha deixat l'Axe. Axe mai t'abandona i per les dones... Ah! Bueno, gent, tornem de comprar el primer dia a Carrefour, no volíem dir marques, però bueno, ens han tractat bastant bé, la veritat. Descompte 2 per 1 en birres. 2 per 1 en birres, és lo important sempre. Lo important és arribar i emplenar la nevera de beure. I bueno, breument us ensenyarem com es fa el sopar, no? Però no hem comprat gin tònic. Bueno, a veure... Ni ron. Han faltat els combinats de després de sopar, però els anirem a fer fora, tranquil, no pateixis, saps? Per això estem a Bilbao, s'ha de disfrutar de la nit, home. Bueno, aneu per fer el sopar, companys. It's Nachos Day! Hòstia, això cremarà que flipes. Enfoca aquests nachos, càmera, perquè... Aquí li falta el guacamole, El guacamole el tenim allà, recient fet, l'hem fet nosaltres, òbviament. Tenim aquí el que acabem de comprar al súper, no? Llavors està bé, jo crec. I, bueno, això és tot. Bueno, ja que estic aquí us explicaré un xiste, saps? Ja que estem aquí al País Basc, un xiste basc, com Déu mana, saps? Això són 2 bascos, diu, oye, Pachi, ¿qué te apuestas a que te haga una tortilla haciendo el pino? Diu, no hay huevos. Si no hay huevos no te puedo hacer la tortilla, Pachi. Estem aquí fent un sopar light, bueno, light en plan fàcil. Fàcil d'elaboració. Estic fent més hamburgueses avui que en Bob Esponja al Krusty Burger. I ja està, aquest és el sopar, una mica de ketchup, una mica de maionesa, jo no perquè estic cuidant, jo, saps? Què ensenyes?
Com esteu, companys? Dia 2. Avui visitarem Sant Sebastià. Primer, el més important, esmorzar, gotet d'aigua, peça de fruita i aprofitar el dia, nanos. Ens veiem passejant per Donòstia. Fa molt de pudor pipi, per aquí. Sí? Jo no he sigut. Ens trobem a Plència, no sé com es diu, poble basc, jo diria de pescadors, molt xulo tot això, important. No hi ha turisme, estem al costat de Bilbao, la gent va a Bilbao i aquí trobes tranquil·litat, bon menjar, el que vulguis. Tenim zona aquí on hi ha barcos, pescadors, tot perfecte. Vale. Aquí el meu germà que ha agafat alguna pedra, tu. Molt maco. Ens trobem aquí una polleria, no penseu malament, és de pollos, de pollastres. Com es diu això? Portuondo. Portuondo, al costat de Bermeo, més o menys, hi ha un càmping, hi ha una polleria aquí que ens han dit que és brutal. Deu anar 4 persones, ens han cardat aquí a una barra rústica per 4 i ens han dit que quan soni aquest dispositiu que tinc a la meva mà, anem a buscar el pollo. Per tant, 2 pollastres per 4 persones, 2 racions per cap i després patatetes i amanida. Amanida perquè som sants. He provat la petxuga, la petxuga, clar, s'ha de dir tot que és seca, saps? Però la cuixa teòricament ha d'estar bona, el pollastre l'hasta aquí ens han dit que és top, saps? Està bé, tendre, les patates són molt bones també. La meva polla també està molt Fetes bona. naturals. En Guillem encara no ho sap. Avui a la nit potser sí que ho sabrà. Guille, pugem o no? No pugem. Intentem pair el dinar, però terrible que ens hem cardat avui. Ja estem aquí en un bosc basc. S'ha de dir que és bastant desèrtic, saps? La zona basca. Hem trobat aquí un bosc de puta mare, saps? Per pair una mica em falta l'aire ja per pujar, tio. Tu, Guille, en sèrio, tio, va, és per avui. Va, Guille. No puc, tio. Fa broma, però s'està molt bé aquí sentat, boig. Segon dia, sopar, Donòstia, Panxo Taverna. Brutal. No hi ha lloc millor per anar a sopar a Donòstia. I això què? Això, xacolí. Això entra com l'aigua. Un vi blanc amb un gos curtet que es nota, entra, vamos, de puta mare. Donosti, la Conxa, segon dia, gas. Dale, dale, dale! Està gravant? Sí, no, que grava? No sé si surto bé o no. Primo, digue'm, surto bé? Bon dia, companys, dia 3. M'he cardat una. Joder, això no es va utilitzar ahir. Dia 3 t'aixeques amb ocellets al cap aquests dies, llavors és complicat, no? Per tant, són... A mirar l'hora perquè... Bona... 12:38 del matí, bona hora per aixecar-se, companys, així s'aprofita el dia. Tenim aquí dos que també van amb els ocellets al cap. I, bueno, estem aquí disposats a fer el dinar d'avui, perquè si no aixeco jo aquesta quadrilla, ningú l'aixeca. Farem uns espaguetis. T'estic tapant la marca. Bueno, pastes gallo, no fa falta dir res. I res, farem sofregidet, cebes, la carn picada està a la nevera. Tenim aquí lo important, galetes per esmorzar també, el cafè soldat. Espavila, coño! Espavila! Això és molt top aquí, Tu vas a Donosti i tenen bosses de patates del Gora Reala, vas a Bilbao, Gora Atleti i ampolletes vermelles d'aigua, tio. Increïble. I per l'endemà d'un dia que has fet algun combinat, recomano beure molta aigüetes. Tu qui ha fotut els espaguetis, tio? Estan ben enganxats, m'acaba. Va. Mira què he preparat aquí al forn. Qui ho ha preparat, això? Mira. De puta mare.
està guapo, Una nova samarreta de l'Atlètic de Madrid, tio. Mala elecció, el tercer dia. Què diu vostè? Què ha passat, Guille? El dia que ens decidim a fer turisme per Bilbao, el dia. Bueno, senyors, ens trobem aquí en el Gat Rumbero de Bilbao, molt conegut per les flors falses que tenen aquí penjades. M'ha de tirar patates, si no veus que ja m'està costant entrar a les meves, pots? Guille, sensacions... deixa-les. Sensacions d'estar als avets de vidrera, m'acabo. Me les llimes totes, em treu lo negre i em diu, pensa que això hauràs de canviar l'ungla? Dic, collons. I em diu, quantes ungles hem canviat ja, Guillem? Estàs gravant, ja? Ja estàs gravant? Bueno, gent, fins aquí al road trip de Bilbao ens trobem en un camp d'aquests d'estacionament, saps? Que parem el cotxe, canvi d'oli a les olives i reprenem el viatge. Però el viatge de tornar de casa, que queden 2 horetes ja, estem ja a les últimes, tio. Estem a les últimes. En fi, recordar-vos, nois, viatges com aquests valen uns duros, no? Putes formigues. Valen uns duros, llavors, clar, s'ha de recordar que tot i que el vídeo es faci en català i siguem una mica de canyos, els catalans, doncs subscriure's és gratis, donar un m'agrada és gratis també. Si pugem de subs, us agraden aquests vídeos, doncs farem molts més viatges, però s'ha de veure aquí una mica col·laboració. Vull veure missatges a sota del vídeo, vull veure missatges a Instagram, vull veure missatges a tot arreu, cabrons, ¿vale? Ens veiem pròximament, nanos. Yo soy tu padre. ¡Suscribimos, fills de puta!